El Derry City arribava com a líder a la seva visita al Tallaght Stadium, on s'ha enfrontat al Shamrock Rovers, el campió vigent. El partit ha estat força igualat, amb bones oportunitats per als dos equips, tot i que els gols no han arribat fins a la segona part. El Shamrock s'ha avançat al minut 59 després que una passada de Graham Burke fos aprofitada per Darragh Burns, que ha quedat sol davant de Brian Maher, superant-lo amb un xut ras, tot i que el porter de Derry ha arribat a tocar la pilota. Els visitants han reclamat fora de joc de Burns, però en la repetició de la jugada, on pot veure com el davanter era en posició correcta. El Derry ha empatat al minut 72 mitjançant un penal transformat magistralment per Patrick Hoban, amb un xut ras cap a la banda esquerra que ha enganyat el porter alemany Leon Puls, que s'ha llançat cap a la dreta. 12 minuts més tard, al 84, els nord-irlandesos han tornat a marcar, capgirant el marcador, després que Danny Mullen hagi rematat d'una manera una mica estrambòtica un córner servit per Paul McMullen. L'empat del Shamrock ha arribat al minut 92, obra de l'estonià Marcus Pum, rematant de cap una pilota penjada a l'olla per Darragh Burns. Aquest resultat deixa el Derry City en segona posició, amb 8 punts, i el Shamrock en novena, amb només 2 punts en 3 partits, tot i que n'hi manca un.